Qualsevol situació que requereixi primers auxilis ha de seguir una pauta general d'actuació davant d'emergències anomenada PAS: protegir, avisar i socórrer. 3 seqüències que heu d'aplicar una després de l'altra en aquest ordre. Abans que feu qualsevol actuació, cal que valoreu l'entorn per evitar que la situació empitjori. Així que preneu mesures tant d'autoprotecció com de protecció per a la víctima o per a tercers. D'aquesta manera podreu prevenir nous accidents. Recordeu que és improbable ajudar els ferits si vosaltres mateixos us poseu en perill. Un cop hagueu assegurat la zona, cal que algú sàpiga que hi ha una emergència. Per activar el sistema d'assistència sanitària urgent heu de trucar al telèfon gratuït 112 que funciona per les emergències a tota Europa. Pot trucar tant la persona que presta l'ajuda sanitària com algú altre. Si delegueu la trucada a un tercer, assegureu-vos que sap quines dades donar. També us demanaran que torneu després per confirmar que l'ajuda està de camí. Durant la trucada al 112 és preferible que doneu el màxim nombre de dades possibles. Una de les normes és que localitzeu els fets de manera exacta, és a dir, que si és en una població, faciliteu l'adreça. Si és a la carretera, el punt quilomètric i el sentit. Si no teniu tota la informació, doneu els punts de referència visuals. De totes maneres, informeu sobre el número de persones involucrades i, si és possible, sobre el tipus de lesions i símptomes que presenten. També heu d'avisar si alguna d'elles presenta una disminució física o psíquica o si hi ha una embarassada o un infant. Una altra dada que heu de donar és el tipus i la gravetat de l'emergència i els riscos que comporta, com ara un incendi, productes perillosos, línies elèctriques malmeses o vehicles que obstaculitzin la calçada. Abans que pengeu, cal que verifiqueu que s'ha rebut bé la informació. Us faran repetir el missatge i cal que us espereu que l'altra persona digui que ja podeu penjar. L'últim pas que ens queda de la pauta general d'actuació és el de socórrer la persona accidentada. Després d'assegurar la zona i alertar de la situació, comuniqueu a la víctima que l'ajuda està en camí. Tranquil·litzeu la víctima encara que no respongui i no la mogueu de lloc a no ser que estigui en perill. En el cas que hi hagi diverses víctimes, cal que ateneu preferentment les que presentin aturada respiratòria, aturada cardíaca o hemorràgies greus. Molts cops, qui més crida no és qui està més greu. Més endavant explicarem com es fa una avaluació inicial de l'estat de les víctimes. La pauta que cal que seguiu en qualsevol acció de primers auxilis és molt simple. Establiu mesures de protecció i de prevenció de nous accidents. Activeu el sistema d'emergència sanitària trucant al 112 i ateneu la víctima sense causar-li més dany.